grup municipal Crida Primerenca Poble Actiu per l'elaboració d'una ordenança municipal reguladora del procediment de verificació d'habitatges buits per fomentar la seva mobilització a Premià de Mar. La crisi econòmica que vivim fa que hagi augmentat el nombre de persones que només poden accedir a un habitatge mitjançant el lloguer. Tot i la desacceleració de la construcció, el preu del lloguer no ha baixat com seria desitjable degut a l'augment de la demanda. La presència de nombrosos habitatges desocupats de forma permanent genera tota una sèrie d'inconvenients. Per una banda, provoquen en molts casos una degradació de l'edifici on es troben i quan hi ha molts de concentrats, fins i tot de certs barris, i per una altra banda obliga les ciutats a créixer de manera innecessària. Si s'aconseguís que bona part d'aquests pisos sortissin al mercat de lloguer, es produiria una racionalització del preu dels lloguers, facilitant així l'accés a habitatge de moltes persones. La Llei pel Dret a l'Habitatge de Catalunya, 18/2007, disposa des de fa 7 anys d'un procediment que permet sancionar els habitatges desocupats. D'acord amb l'article 41 d'aquesta llei, tal com s'esmenta a l'exposició de motius del projecte de llei en curs, disposar de pisos buits es considera una utilització anòmala de l'habitatge. Una situació anòmala que és contrària a la funció social de l'habitatge davant la qual l'administració ha d'intervenir, a través, en primer, de mesures de foment. I si aquestes mesures no posen fi a la desocupació de l'habitatge, la llei determina l'obligació d'intervenció administrativa mitjançant la imposició de multes coercitives i sancions. Cal que des de les administracions públiques es facin polítiques afavoridores a l'economia productiva i l'emprenedoria, generadores d'ocupació, desincentivant alhora aquelles que són de simple caire especulatiu. Aquestes mesures correctores no s'han d'entendre com una mesura punitiva, ja que l'objectiu principal és que els propietaris d'aquests immobles posin els seus habitatges en circulació i també coneguin les vies que s'ofereixen des de l'Ajuntament a través de l'Oficina Local d'Habitatge o d'altres per tramitar contractes de lloguer o per facilitar als ciutadans altres tràmits en matèria d'habitatge. La finalitat de l'ordenança que es pretén crear serà detectar l'existència d'habitatge buit i aconseguir la seva mobilització al mercat per part de la propietat o titular d'un dret real d'atribució del dret d'ús sobre l'immoble. Les entitats especialitzades en habitatge consideren que aquest tipus de mesura és compatible i necessària combinada a les futures normatives d'altres nivells administratius, ja que els mateixos registres són d'utilitat per l'aplicació d'aquestes normatives. La necessitat de comptar amb un centre de pisos buits és una reivindicació històrica de les organitzacions que treballen pel dret a l'habitatge i en l'actual situació d'emergència habitacional, saber on es concentren pisos desocupats, en quin estat es troben, el temps que porten desocupats i identificar qui en són els propietaris resulta una necessitat de primer ordre. Per tot això, el grup municipal de Crida Primerenca Poble Actiu insta a prendre els següents acords. Que l'Ajuntament comenci a treballar en la redacció d'una ordenança municipal reguladora del procediment sobre verificació d'habitatges buits que permeti definir exactament què es considera un immoble desocupat i pugui aplicar una taxa a aquesta detecció i estudiar les modalitats de possibles sancions. Que l'Oficina Local d'Habitatge utilitzi aquestes dades per posar-se en contacte amb els propietaris i mirar de treure al mercat de lloguer el màxim nombre d'habitatges desocupats. Que s'utilitzi la proposta adjunta a aquesta moció com a base per l'elaboració del reglament corresponent a Premià de Mar. Mobilitzar els immobles en mal estat de conservació, és a dir, aplicar els articles 32 i 40 de la Llei 18/2007, ús temporal per fer complir el deure de conservació i rehabilitació. Que es compti amb l'assessorament d'associacions expertes per a l'elaboració d'aquest reglament si es considera oportú. Senyor Briones. No, el problema principal reside en los argumentos de fondo, en el debate de las ideas. Pongamos sobre la mesa, antes de empezar, que no aceptamos superioridad morales de nadie. Es común en estos debates que aquellos que ven el mundo como buenos y malos, blanco o negro, sean incapaces de ver los matices. En los matices es donde se encuentra el común de los mortales, es decir, las situaciones que ocurren día a día, como la realidad de nuestros vecinos. Más adelante les pondré ejemplos de estas situaciones que el trazo grueso de quien ha escrito la moción es incapaz de ver, seguramente porque no les afecta a ellos. Y como siempre, todo lo que no les afecta a ellos o no existe o hay que castigarlo, sea legal o fiscalmente. Primero utilizaremos un argumento básico de libertad. Lo que se pretende con estas medidas y anteriormente con la legislación autonómica es castigar una conducta que autónomamente deciden miles de personas, como no alquilar sus propiedades, es decir, lo que es suyo. Y las causas por las que no las ponen en el mercado pueden ser muchas. Por ejemplo, si esta norma se aplica a viviendas vacías,
y no a segundas residencias, entonces sería una norma de muy difícil aplicación. No solo porque demostrar hasta qué punto un piso está vacío o se usa de vez en cuando es muy difícil, sino porque además juzgar desde los burócratas de la administración si un piso es de primera o segunda residencia entra en lo que forma parte de la vida privada de la gente. Por otro lado, si lo que se pretende es gravar a todo aquel que tenga más de un piso en propiedad y no los tenga alquilados, entonces es una medida injusta, porque al final acabarían pagando justos por pecadores. Es decir, tenemos que criminalizar el hecho de que una familia tenga una segunda vivienda o hayan comprado un piso para su hijo. ¿Cómo podríamos, por ejemplo, gestionar situaciones de personas que esperan que su hija pueda ocupar un piso? Porque los alquileres tienen unos tiempos mínimos. ¿Le diremos que les cobraremos por destinar sus recursos a comprar un piso para su hijo? Esto es diferente que aquel que profesional se dedica a acaparar pisos. En este caso concreto, se podría decir que los obligados a enfrentarse a este impuesto o tasa serían personas jurídicas. Pero la pregunta es obvia. Si se consigue sancionar a las sociedades, el siguiente paso será extender la imposición a capas más amplias de la población. Además, permítame decirle que esta tasa es injusta, porque ya existe el IBI, que tiene un recargo para las viviendas vacías. Algo que sorprende es que hay mucha creatividad a la hora de imponer cosas a la población. Y todo esto nos conduce a la sobreimposición en el sistema fiscal, que es una de las características más habituales también en operaciones inmobiliarias. Por ejemplo, cuando se adquiere un inmueble, o se paga el IVA o el impuesto sobre transmisiones patrimoniales, impuestos que se giran sobre el valor de la vivienda, valor que ya incluye en su precio, como cualquier bien duradero, la corriente de servicios que se espera que produzca, ya sea para uso propio o de alquiler. Por lo tanto, ya se está gravando el valor de la vivienda estén ocupados. Por todo lo dicho, este tipo de medidas de pseudoexpropiación chavista, tan estimadas por los que han presentado la iniciativa, son peligrosas ya que elevan el control del vecino por parte de la Administración, atando los inmuebles a un determinado uso y tratando por el camino de pedir valiosa información, identificación de propietarios, detección de alquileres, etcétera. Es decir, imponer una Administración que nos vigila y juzga nuestros movimientos. Porque si la oferta potencial de inmuebles no se materializa, ¿no sería lógico hacer otro tipo de medidas previas? Medidas, por ejemplo, que hagan trabajar a la Administración, porque esa es otra. Lo más fácil son medidas como estas, en las que se crea un enemigo y se le vence. Y salimos triunfantes independientemente de la efectividad que tenga la medida. No nos extraña que aprobemos medidas que no arreglarán nada solo por el hecho de que necesitamos dar un escarnio a alguien para tranquilizar nuestras conciencias. Porque las medidas que se pueden realizar son muchas. Si lo que queremos es que los propietarios pongan sus pisos en el mercado, lo que tenemos que hacer es ayudarles. Nadie ha pensado que si no lo hacen no es porque sean tontos o malos, sino porque quizás el entorno jurídico no es el adecuado. ¿No sería mejor impulsar, no imponer medidas positivas como las bolsas de alquiler públicas, que ya existen, aunque ridículas, dar más garantías de alquiler o dar ayudas a la reforma de una vivienda si después la alquilas? Nadie ha pensado en ello. No es tan épico como sancionar a un malo, pero mucho más efectivo. Pero esto requiere trabajar y esta es la cuestión que vamos a votar hoy aquí. Los que quieren gobernar a golpe de dividir la sociedad en buenos y malos, castigando y humillando a los que consideran como malos, y los que preferimos gobernar a golpe de trabajo haciendo medidas que sí, cuestan trabajo, pero no son posibles porque así se han pero que son posibles porque así se han demostrado en otras administraciones. ¿Sabe lo que podría hacer la Administración? Por ejemplo, vivienda pública. ¿Saben que en el 2013 y del 2013 al 15 la vivienda pública de la Generalitat marcó mínimos históricos? En 3 años se hizo el 25% de lo que se hizo hasta el 2008. ¿No les sorprende que cuando mayor necesidad de vivienda pública hay en los años 2012 al 15 es cuando la Generalitat menos vivienda construye? Eso sí, la culpa es de los demás, de todos los demás, de los ciudadanos y de las empresas. Cumplan sus competencias en materia de vivienda. Otro ejemplo, ¿no les sorprende que no fue hasta el 2014, es decir, 5 años después, que la Generalitat de Cataluña inició el procedimiento para hacer efectiva la disposición adicional cuarta contenida en la Ley de Vivienda? Es decir, para impulsar las actuaciones necesarias para poder establecer un recargo de impuestos sobre bienes e inmuebles vacíos. 5 años de inactividad, ni vivienda pública, ni desarrollo de la Ley de Vivienda. Cuanto más desahucios había, mucho proceso y hoja de ruta, y poca vivienda social. Por lo tanto, ustedes, los de la CUT, son el gobierno de la Generalitat, dependen de ustedes. Pónganse las pilas. Y en todo caso, lo que nos deberían anunciar es cuántas viviendas de protección oficial exigirán en los próximos presupuestos y cuántas vendrán a nuestro municipio, que es lo que la gente realmente quiere oír. Por lo tanto, votar en contra. Gràcies, senyora Martín. Bones. Jo, sentint la intervenció del company Briones, he revisat la moció perquè no sabia si m'havia equivocat, perquè en realitat
potser ho he entès malament, però el que es proposa a la crida és que es faci realment, que es pugui definir quins són els pisos buits que hi ha al municipi. I sobre el tema de vivenda, de la creació, la construcció de vivenda social, company Briones, a Premià no tenim espai per construir vivenda social i tampoc en volem de més construccions, però bueno, vaig a la moció llavors. D'altra banda em sorprèn perquè al gener del 2014 ja en aquest ple es va aprovar per unanimitat una moció que tenia com a objectiu, sí, pressionar les entitats i els grans tenidors en pisos buits per ocupar-los o cedir-los com a habitatge social. Repeteixo, va ser per unanimitat aquest posicionament. 33 mesos després seguim molt lluny d'haver resolt aquesta situació. Mentre veiem ajuntaments del nostre entorn que miren de posar fil a l'agulla per resoldre aquesta situació, al nostre es fa evident la manca de voluntat política per actuar. La moció que avui proposa la crida és només el primer dels passos necessaris per donar compliment a aquests acords que s'havien pres anteriorment. 2 anys i mig després, a proposta d'un grup de l'oposició, debatem la creació d'una ordenança municipal que ens permeti verificar els habitatges buits que hi ha a Premià. Només dir que segons a vegades ens diuen que és que no n'hi ha. L'equip de govern a vegades ens han dit que ells creuen que no n'hi ha, que els han dit que no n'hi ha, però després veiem articles i notícies. A La Vanguardia el 16 d'octubre assenyalava l'existència de 70 pisos buits a Premià de Mar, però segons un article del Punt d'octubre del 2011 deia que el 2009 hi havia gairebé 650 pisos buits a Premià. O sigui, aquestes dades fan evident la necessitat d'elaborar aquesta ordenança i d'una vegada per totes identificar els pisos buits del municipi. Evidentment hi donem suport. Gràcies. Senyor Molins. Sí, jo seré una miqueta més breu que el senyor Briones, perquè quan ha començat la seva explicació jo també pensava com la companya de la Guàrdia, dic, ens hem equivocat d'emoció o vaig una mica per tot el començament. En canvi, a la fi, com ell ha dit, i ja ho defensaran els companys de la crida en aquest cas, aquí l'únic que es demana és fer un cens i crear una ordenança municipal, vull dir, no n'hi ha per tant. I per això, el nostre grup d'Esquerra Junts per Premià creiem que és una bona iniciativa el fet de crear aquesta ordenança respecte de poder censar l'habitatge buit o desocupat que tenim a Premià. I no m'agradaria fer esment amb això, però malauradament els aconteixements que hem tingut últimament han posat en evidència el desconeixement que es té sobre aquest parc d'habitatge que hi ha aquí a Premià. Amb aquest cens probablement es podria haver trobat altres solucions molt més ràpides de la que se'n diu que fer a través d'agències i tal, no? Per això nosaltres, no m'allargo més, donarem suport a la moció. Gràcies. Senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor Méndez. Nosaltres des del PSC votarem en contra d'aquesta moció. La regidora d'Habitatge després ja matitzarà i explicarà els motius perquè com a equip de govern no donem suport en aquesta moció. Miri, a mi simplement voldria dir fer una observació respecte a aquesta moció, donat que quina casualitat que al mes de setembre l'equip de govern presentem l'oficina local d'habitatge i ara vostès ens venen amb aquesta moció, no? És a dir, jo crec que les coses no es construeixen d'aquesta manera, és a dir, tot té un procés, tenim una oficina local d'habitatge, estem treballant, tenim els recursos tècnics que tenim, no tenim més, i per tant els treballadors i les treballadores tenen una capacitat de treball i no poden tenir més, i a partir d'aquí, clar que compartim la filosofia, és a dir, nosaltres som del PSC, ajuntaments com Sabadell han estat llargament governats per socialistes, l'Ajuntament de Terrassa governat per socialistes, l'Ajuntament de Santa Coloma governat per socialistes. Clar que no cal que em vinguin aquí amb l'Ajuntament de Navàs, és a dir, ajuntaments grans socialistes que han fet polítiques socialistes, doncs clar que estem d'acord. Però nosaltres no som Terrassa, no tenim les característiques d'aquests municipis enormes amb un pressupost, doncs no sé quin és, però segurament no són 19 milions d'euros i per tant, doncs com li dic, a mi el que això interpreto és que si l'equip de govern avança una mica, vostès els demanen 10 vegades més. Si haguéssim avançat 20, doncs ens haguessin demanat 20 vegades més, no? Per tant, els dic que la filosofia la compartim, a la regidora, doncs,
li farà els esments més tècnics. Jo avui he preguntat quants habitatges buits tenim oficialment, m'ha donat la xifra, si no 68, efectivament, i per tant, doncs, escolti, doncs anem de mica en mica, És veritat que a l'INE diu que hi ha 1.000 i pico, a l'INE, però jo he intentat esbrinar efectivament, i no he pogut, i per tant, em sembla a mi, hi ha més, arrel de l'exclusió, doncs hem intentat buscar i trobar habitatges disponibles i realment no hi ha una gran oferta. Per tant, això que hi ha molts habitatges buits, doncs això tampoc deu ser realitat. És a dir, la fotografia que vostès fan, jo crec que és una fotografia molt pessimista, després de tota la complicació que podem tenir a l'hora d'esbrinar si és o no és un habitatge buit, i tota la despesa que això també generaria. Per tant, jo el que sí demano és que la filosofia la compartim, nosaltres estem treballant i tenim la voluntat de treballar en aquest sentit, però que tenim els recursos que tenim i les coses no es fan així. Per tant, si ens deixen treballar, nosaltres continuarem avançant cap a aquest camí. Moltes gràcies i per tant votarem en contra. Gràcies. Senyor Andrade. Sí, gracias. Nosotros, como punto de partida, nos gustaría recordar el artículo 47 de la Constitución española, que dice que todos los españoles tienen derecho a disfrutar de una vivienda digna y adecuada. Los poderes públicos promoverán las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación. Bien, por tanto, estamos de acuerdo en que desde las administraciones públicas, tanto desde el Gobierno central como desde el Gobierno autonómico, se trabaje para velar por los derechos de las personas en materia de vivienda. Especialmente los colectivos que han sido más desfavorecidos y que han sufrido más gravemente las consecuencias de la crisis económica de estos últimos años. También es verdad que lamentamos que se haya tardado tanto tiempo en poner en marcha lo propuesto, pues es verdad que la Llei pel dret a l'habitatge de Cataluña es del año 2007, de 28 de diciembre. Por otro lado, sería interesante también hacer una breve mención al punto de partida de la situación en la que nos encontramos actualmente. Para eso debemos remontarnos a finales de los años 90, ya por el año 98, a partir de cuando los precios de la vivienda empezaron a crecer de una manera desmesurada. Y resulta que ningún gobierno, ni a nivel nacional, con el Partido Socialista ni con el Partido Popular, ni a nivel autonómico, con Convergencia y el PSC, pues quisieron poner un freno o un control a esta espiral de precios en el que entró España. Es más, tampoco creemos que les interesaba, porque incluso desde la Generalitat y desde algunos ayuntamientos se llegó a especular con los precios de la vivienda protegida. Pues establecía los precios máximos en función de los precios de la burbuja y no en función de los costes de construcción de dichas viviendas. Por tanto, realizamos una crítica severa en este aspecto a todos los gobiernos, tanto a nivel nacional como autonómico y local, que han estado todos estos años gobernando. Centrándonos ya un poco más en nuestro municipio, se podría trabajar, como indicaba el compañero del Partido Socialista, en esta línea, si bien es cierto que el volumen de vivienda vacía en Premiá parece ser que es bastante escaso, ¿no? Especialmente si estamos hablando de propietarios en entidades financieras o fondos de inversión, ¿no? Los llamados estos fondos buitre. El problema es que por la experiencia que ha habido en otros municipios, desgraciadamente los resultados han sido muy escasos, mientras que para obtener esos resultados tan escasos, el volumen de trabajo, de trabajo administrativo, de investigación, incluso, digamos, para llegar a conocer el número exacto, pues es demasiado alto. Por este motivo vamos a abstenernos. Gràcies. Senyora Bar. Primer unes petites puntualitzacions als grups. Per una banda, senyor Briones, que també és de la manera que volia començar, nosaltres coneixem la problemàtica, no ens parli d'aquesta manera, i a més som el jovent que té d'aquí davant, és el jovent que gairebé inverteix una gran part del seu sou en pagar el lloguer, quan té una possibilitat de pagar-lo, i també coneixem la realitat de molta gent que quan no té la possibilitat de pagar-lo
directament es queda sense casa i hem vist davant dels nostres ulls el drama que significa tot el tema de l'habitatge els darrers anys. Per tant, el coneixem i el coneixem des d'aquesta banda, no només des de la persona que té una segona residència, que a més, no sé per què vostè menciona lo de les segones residències o lo de la persona que té un fill o una casa pel seu fill, perquè si s'hagués llegit bé la proposta, si és una segona residència utilitzada o si tu tens una casa que l'estàs donant al teu fill, si està ocupada pel teu fill, no és un habitatge desocupat, és un habitatge ocupat que està complint una funció. No estem dient persones que tinguin dues titularitats, parlem d'habitatges que realment estiguin buits i dels quals estigui fent un ús precisament especulatiu. I a més, una altra cosa de la que també diu les dues ordenances que us hem posat d'exemple és que es parla bastant de mesures prèvies i de foment del tema del lloguer i de facilitar que els propietaris puguin llogar les seves cases amb certes garanties i que l'administració hi participi en facilitant aquestes garanties. Perquè a més és el que obliga la llei. La llei diu que si tu no fas aquesta part prèvia no pots tampoc posar una sanció ni passar altres mesures més coercitives. O sigui, és que és el que diu la llei i el que recull les ordenances d'altres municipis. També aprofito per dir-li que la missió o el que volíem transmetre amb aquesta ordenança no té una intenció de posar les multes o posar les taxes. El mateix que s'ha fet a altres municipis és que això es fa servir com una mesura per dinamitzar i per mobilitzar els pisos. La funció no és tant la taxa o la sanció com la mobilització i com en aquest cas que estem a Premià de Mar la detecció de quins són els habitatges buits, perquè per lo que he sentit per aquí tenim un desconeixement total i complet de quants habitatges buits tenim a Premià. No el sabem, no m'heu sabut dir cap xifra. I clar, això no és normal. I a més el regidor socialista quan diu una xifra i a més l'adjectiveu d'escassa, o em sembla que ho ha fet vostè, senyor Andrade, en el moment que parlem de pocs, estem parlant d'aquests 70 habitatges buits. Aquests 67 habitatges buits són habitatges buits de grans tenidors que ens ha detectat la Generalitat de Catalunya i ens ha enviat en una llista que ja els tenim ubicats. Aquests ja són els únics que tenim ubicats. Adreça, nom, cognom i estat. O sigui, aquests els tenim. I amb aquests ja podríem formar part d'aquests que podríem començar a generar-hi actuacions. Però després parlem de tot un seguit d'habitatges que sabem que existeixen a Premià, que no són aquests, que nosaltres a vegades utilitzem la xifra de l'INE perquè és l'única oficial que coneixem. No és que ens la inventem, la Crida no hem anat pel carrer comptant els pisos. Bueno, sí ho vam fer, amb la campanya Abandonats ho vam fer i ho vam intentar per posar-los de manifest, però no vam aconseguir tots els que hi ha, però segurament ja si mireu la pàgina web abandonats.cat en trobareu bastants més d'aquests pisos que dieu que no coneixeu. Per cert, l'INE parla de 1.065 pisos buits. És una xifra molt alta segurament seran menys, però ja estem parlant que és una xifra important i no ens cal construir-ne nous, afegir més ciment al nostre poble que ja és més gris i ple de maó. No ens fa falta quan tenim una gran quantitat d'habitatges buits, siguin de grans tenidors o no. Després, em parlàveu també de l'oficina local d'habitatge. No la presenteu aquesta setmana, ja la vau presentar també el 2011, o sigui, el tema oficina local d'habitatge, no ho sé, no cal que li ensenyi un pla, oficina local d'habitatge 2011-2016. No hi ha la senyora Safon perquè surt a les fotos del pla, llavors ja també li pot explicar ella. Llavors, no és una cosa nova, no la comenceu ara, sinó que ja es venim temps i a més aquesta mateixa demanda nosaltres ara potser em descompto i els companys de la qual em compten, però ja l'hem presentada d'altres cops, ja hem parlat del tema, ja sabeu que això forma part de les nostres reclamacions. I com que sabeu que forma part de les nostres reclamacions, jo crec que en el moment que us poseu a parlar d'això l'hauríeu d'haver tingut en compte, perquè sabeu que una bona part d'aquest ple té aquesta intenció de detectar l'habitatge buit a Premià i mobilitzar-lo. I a mi m'hagués encantat, com ens havíem trobat el curs passat amb la regidora i seure a la taula de veure com estava quan encara estava aprovada la llei 24/2015, que gràcies al PP i a la seva concepció de democràcia i utilització del Tribunal Constitucional ja no tenim, ens vam posar les piles per intentar aplicar-la i ens vam seure. I ens hagués agradat que d'aquesta moció que nosaltres us enviem ens haguéssiu dit alguna cosa durant aquestes setmanes. I és que no ens heu dit res aquestes setmanes. Llavors, que a mi, senyor Gutiérrez, vostè em parli de ganes de treballar junts, de maneres de treballar, doncs a mi em crida l'atenció, perquè jo en tinc moltes de ganes de treballar junts i amb el tema d'habitatge ho hem demostrat perquè ho hem dit molts cops i ens hem assegut molts cops, hem fet trobades amb els serveis jurídics de l'Ajuntament, hem fet una trobada amb el director de l'Agència Catalana d'Habitatge, hem tingut molta voluntat, però no
No acabo de veure quan dieu que comenceu una cosa nova amb la qual no ens teniu ni tan sols en compte. Després, companys de Ciutadans, és que si teníeu tants dubtes de... Primer, que no sabeu quants habitatges hi ha, per tant, no sé si aquest càlcul d'eficiència, senyor Cano, vostè que és expert en aquestes coses més numèriques, no sé si els hi pot sortir perquè no ho sabeu quants hi ha. Llavors, i a més tenint en compte el drama que significa tot el tema de l'habitatge, potser és que és important, no? I no va de la quantitat, sinó de la quantitat. Sabem quanta gent de Premià és demandant de pis, sabem la situació que hi ha a Premià, és que no la coneixem. I a més, si haguéssiu tingut interès per saber més o menys el tema del procés, de com va la detecció, de com de complicada és, nosaltres us vam posar a la vostra disposició a tècnics dels ajuntaments d'altres llocs que ja estan aplicant això perquè consultem, perquè fem consultes, ho diem també en la moció, per tant creiem que podríem haver fet ús perquè coneixeu quin és el sistema. Jo no dic que sigui senzill, no? Si per començar el que us volia dir, nosaltres el que proposem en aquesta moció és tot aquest tema del programa d'inspecció. Per fer la inspecció es creuen els subministraments d'aigua, de padró, després es fa una inspecció policial i després s'aconsegueix saber més o menys quins habitatges formen part d'aquests, als quals se'ls hi proposa si els hi avisa per primer cop, es fan diversos avisos també, i se'ls hi proposa per efectuar per el pagament d'una taxa, que la taxa que se'ls hi cobra a aquestes persones per al tema de la detecció és la mateixa taxa que cobreix la despesa. Per tant, sí que és veritat que hi ha una inversió inicial, però hi ha una taxa que estan cobrant, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona l'ha valorat en uns 600 euros, Sabadell 400 i alguna cosa, que llavors, com totes les taxes, ja coneixeu, el que fan és cobrir la despesa que li ha gestionat l'Ajuntament. I nosaltres parlem de gravar aquests pisos que són, vam dir de començar el que han fet normalment altres ajuntaments i que posaven sobre la taula, tot i que la moció no ho definia del tot, era començar pels pisos de grans tenidors que porten més de 2 anys buits, sense causa justificada. Per tant, si hi hagués una causa justificada ja n'estarien exempts, però és que tenim molts pisos que no hi ha cap causa justificada. I a més, la mateixa llei el que diu és que si hi ha una desocupació d'un immoble sense causa justificada durant més de 2 anys és una anomalia contrària a la funció social de l'habitatge, que molt bé ha llegit el senyor Andrade, que fins i tot està recollida a la Constitució. Per tant, trobem que hi ha motius suficients per actuar. I a més, us hem explicat a la moció l'Ajuntament de Navàs i us hem posat a la Sabadell com a exemples perquè veiessin també que són diferents tipus d'ajuntaments, més petits, més grans, de diferents colors, també estan tirant endavant això, però també podríem parlar de Barcelona, que ho ha fet recentment, o de molts altres, no tenim cap problema. I a més la intenció era aquesta, era mirar una mica com no havien fet altres llocs i nosaltres posar-ho sobre la taula i seguir-ho. I per no estendre'm gaire més, nosaltres l'única cosa que els diem és que creiem que és un tema en el qual nosaltres anem molt lents, sempre us hem dit que és una temàtica, un tema important i que creiem que és un tema de responsabilitat i que creiem que hauria de ser una prioritat en aquest Ajuntament. Per tant, ens crida l'atenció que quan us seieu des de la regidoria no sigui una prioritat aquell tema de mobilitzar l'habitatge buit. I l'última cosa que m'estic adonant ara mateix que m'ha passat és que m'he passat la meitat de la intervenció o més donant resposta a les vostres pegues, les dificultats que trobeu. I a mi sempre m'han dit que quan un té ganes de fer les coses, troba solucions, troba eines, perquè jo crec que d'excuses ja les hem trobades totes. Gràcies. Senyora Calleja. Bueno, han estat moltes coses les que has comentat, Brenda, i jo no vull que la nostra negativa sigui... No és un no a la moció, senzillament un temps. Veuràs, per nosaltres el municipi de Premià de Mar és com la resta del territori de Catalunya i ha estat fortament afectat i golpejat per la crisi econòmica i sobretot ha patit durant aquests darrers anys on tenim una situació d'emergència social especialment greu a l'àmbit d'habitatge. Això ni ho neguem ni ho obviem. Aquest fet ha provocat que a nivell municipal s'hagi incrementat l'atenció i el suport a les famílies i a les persones que han estat afectades per execucions hipotecàries o amb desnonaments per manca de pagament de lloguer, o com aquelles famílies que en si tenen greus dificultats per portar al dia el pagament del lloguer, les factures de subministraments bàsics d'aigua, llum i gas, i a més disposar d'ingressos suficients per cobrir les despeses d'alimentació. Això ha estat entomat des de serveis socials des de fa uns anys ja.
I per què faig aquest preàmbul? Perquè l'equip de govern és plenament conscient d'aquesta realitat i per la regidoria d'habitatge és una prioritat vital el realitzar accions municipals que fomentin que els ciutadans assoleixin el dret a gaudir d'un habitatge digne. Quan es va aprovar la llei 24/2015 del 29 de juliol, amb tot el pacte de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, l'Ajuntament ho va assumir com un repte alhora com una gran oportunitat per abordar les diferents problemàtiques detectades en l'àmbit de l'habitatge. Com una oportunitat pel fet de disposar d'un marc legal clar de respald, de recolzament i amb una aposta ferma del Govern de la Generalitat de Catalunya per donar resposta a la situació d'emergència tant d'habitatge com de pobresa energètica. I com un gran repte, ja que s'havien de reorganitzar funcions de personal administratiu i tècnic per desenvolupar els diferents protocols i accions que marcava la llei. Així doncs, hem reforçat la regidoria d'habitatge amb un personal administratiu i li estem donant un cos i una importància. Es van iniciar les gestions amb la Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal per establir convenis de col·laboració en matèria d'habitatge. Ja sé que l'històric ve d'abans, però el 16 de setembre va començar a funcionar realment a Premià de Mar el nou servei d'intermediació en deutes de l'habitatge adreçat a aquelles persones o famílies que estan en risc de perdre el seu habitatge habitual per no poder fer front al pagament de la hipoteca o per haver estat avaladors d'habitatges que estan en situació d'impagament. En aquests moments estem preparant un conveni amb l'Oficina d'Habitatge del Consell Comarcal per tal d'aprovar els seus serveis al nostre municipi i, per tant, a la gent del poble. La impugnació del Tribunal Constitucional de determinats articulats ens dificulta les eines que disposem als ajuntaments per protegir la població en risc d'exclusió i la capacitat de l'administració per ampliar el parc públic d'habitatge. Malgrat aquest fet, a nivell municipal estem molt clar que mobilitzar els habitatges cap al lloguer social és un dels elements claus per frenar l'emergència habitacional. Estem molt clar que els pisos buits, especialment dels grans tenidors, haurien de servir per ampliar el parc públic de lloguer. I és voluntat de l'Ajuntament de Premià de Mar treballar en aquesta línia. La regidoria de serveis socials, conjuntament amb l'habitatge, col·laborem estretament amb la Diputació i l'Agència d'Habitatge de la Generalitat per millorar l'accés a les famílies que ho necessitin al parc públic de lloguer. És ben cert que la llei 18/2007 del 28 de novembre del dret d'habitatge ja contemplava la possibilitat de mobilitzar pisos buits. L'article 42 d'aquesta llei preveu diverses actuacions per evitar la desocupació permanent dels habitatges, tot atribuint competència a la Generalitat, en coordinació amb les administracions locals per a la mesura prevista a l'apartat 1, que és impulsió de polítiques que fomentin la incorporació al mercat preferentment de lloguers dels habitatges buits o permanentment desocupats i referint-se genèricament a l'administració com a competent per a les mesures previstes en l'apartat 3, 4 i 5 de la mateixa llei, foment de la rehabilitació d'habitatge, cessió d'habitatges buits per a la seva gestió pública en règim de lloguer i altres mesures per incentivar l'ocupació dels habitatges i penalitzar-ne la desocupació injustificada, incloses les fiscals. El plantejament que presenta la moció, sent tot en la línia i en la voluntat de l'Ajuntament de Premià de Mar, és una línia d'acció que no es descarta a nivell municipal, però en aquests moments no es considera viable, ja que requeriria recursos humans i tècnics suficients per portar a terme les accions que contempla la moció d'una manera pràctica i sobretot productiva. Poseu d'exemple dos municipis, el de Sabadell i el de Navàs. El municipi de Sabadell té 7 vegades més la població de Premià de Mar i una superfície 19 vegades més que la de Premià de Mar. El de Navàs, en contra, és una població més petita en població, però en superfície és, ja diríem, 80 quilòmetres quadrats, us podeu imaginar la quantitat més de terreny que té. On vull anar a parar? Vull anar a parar que l'organització municipal d'aquests ajuntaments és molt diferent i la realitat del parc d'habitatge de les dues poblacions també ho és. Premià de Mar ha de buscar les seves pròpies solucions en col·laboració amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya per respondre a les necessitats d'habitatge i d'emergència habitacional que no necessàriament ha de passar per elaborar i aprovar en aquests moments una ordenança municipal. La llei d'habitatge reconeix de forma explícita en el seu article 8.3 que els ens locals que per llur dimensió o per manca de recursos no puguin exercir plenament les competències en matèria d'habitatge poden sol·licitar a les administracions d'àmbit territorial superior a elles la prestació d'assistència tècnica, financera i jurídica.
Amb el registre d'habitatges buits que hem comentat abans, ja sabem que són de grans tenidors, i només es feia un esment que són 68 pisos buits de grans tenidors, 33 són de més de 2 anys, els altres són menors de 2 anys i 8 ja estan ocupats. Nosaltres estem treballant conjuntament amb els advocats de l'Oficina d'Habitatge que venen aquí de la Diputació de Barcelona, del Consorci d'Advocats de Mataró, i estem treballant per poder començar a negociar amb els grans tenidors. Per tant, si voleu, d'aquí un any en tornem a parlar i a veure com està la situació, però nosaltres continuem treballant per aquesta línia. Moltes gràcies. Bueno, dir que votem en contra. Bé, dit això, que votem en contra, i només per completar la informació donada per la regidora, fer esment a l'informe de tresoreria de fa un any, ja que aquí s'ha comparat amb altres municipis, doncs aquest informe que vostès van tenir accés en el seu moment, reiterar simplement el que aquí es comenta, i és que en relació als pisos buits de Terrassa, i parlat amb la responsable jurídica d'aquest Ajuntament, ens comenta que s'havien imposat unes 105 multes, de les quals tan sols s'havien cobrat 5. I són uns expedients complicats, amb moltíssima litigiositat. Hi ha 6 contenciosos en sentència, aproximadament uns 15 a la vista. Les seves conclusions de la tresoreria municipal són que a Terrassa parlen de moltíssima feina, que van emprendre perquè havien detectat molta nova construcció per part de les immobiliàries d'entitats financeres que estaven buits, ocupats il·legalment, tapiats, etc. I que es considera que aquesta no és la situació de Premià de Mar. Passem a... No passem. Seguim parlant, la senyora Martín. Sí. No, només fer un apunt, perquè en els primers punts que es parlava que som el municipi del Maresme amb menys pressió fiscal, però sempre se'ns diu que malgrat això oferim tots els serveis que la població necessita i que no hi ha cap problema, que ens arriba per tot lo necessari. Aquí tenim l'evidència que no és així. Quan estem parlant d'una mesura que va justament a fer incidència en el mercat immobiliari, que és un dels problemes que tenim, no en la ciutadania, en els veïns i veïnes, que dèieu abans que han de treure els diners de la seva butxaca, sinó justament als grans tenidors i a les entitats bancàries. Aquí és on no hi ha els recursos per poder prendre una mesura tan important com aquesta. Tenim un problema. Un any, portem ja una moció del 2014, d'aquí un any, és que hi ha molta gent que ja és molt tard. Ja fem tard amb això. Però bueno, si es senten incapaços de fer-ho... Senyora Bar. Seré molt breu. Vostè em diu, senyora regidora, que vosaltres, quan nosaltres vam presentar lo de la llei 24/2015, us ho vau prendre com una oportunitat. M'agradaria que recuperi les discussions que vam tenir en aquell moment i la d'informes jurídics en contra que ens van caure, inclòs el que vostès acaba de llegir un esment que ja va ser de l'anterior vegada que ho vam presentar. Tinc altres 2 informes jurídics dient és competència de la Generalitat de Catalunya, no dels ajuntaments, a reunions on ens deia que tot era impossible. Per tant, quan nosaltres vam fer pressió, és que vostè ara té aquesta llista de 67 pisos sobre la taula. Sí, perdoni vostè, era un acord d'una de les mocions que vam presentar nosaltres, demanar aquesta llista, i llavors a partir de les pressions realitzades, com sort, com tot queda gravat, mireu, jo no tinc cap problema. Llavors, a partir d'aquesta pressió és que les coses es van començar a fer. Per tant, nosaltres continuarem per la mateixa línia de fer la pressió i de fer les propostes, perquè veig que així, almenys ara en aquest cop, veig que em diu que és una cosa prioritària però que no tenim recursos. Comparteixo total i completament la idea de l'Helena que els hauríem de poder tenir perquè fem tard no, tardíssim. I després, una cosa que també li volia comentar, no, ho deixem aquí. El tema de que jo crec que és allò que estem parlant ara és una solució que ens trauria de moltes de les altres coses que vostè està parlant. Està parlant de problemes en serveis socials, estem parlant de problemàtiques a nivell econòmic de les famílies que si anéssim a l'arrel les tindríem solucionades. Per tant, nosaltres continuarem per aquesta línia i creiem que hauria de ser una prioritat política que ja podríem estar tenint. Nosaltres podem fer plans a llarg termini. En molts llocs, quan es van aprovar aquestes ordenances, s'ha trigat temps a desenvolupar-les, però ja avui hi ha una voluntat política de desenvolupar-les. Vostès avui estan negant la voluntat política de tirar per aquest camí. Molt bé.
Només el comentari que si no cobrim les prestacions o les necessitats socials, igual que aquí estem parlant d'inventariar l'oferta, jo no sé si vostès tenen mitjans per inventariar la demanda. No sé si vostès saben que hi ha 100, 1.000 o 2.000 persones cercant habitatge en la nostra població. I com el tema dels bancs sempre és recurrent, i jo conec el tema bastant bé, li diré que no hi ha cap banc que tingui pisos desocupats per capritxo. Si els tenen és perquè no tenen altre remei per sortir. I una altra qüestió, els pisos que no surten dels bancs és perquè són inhabitables. No sé si vostès admetrien ubicar persones en aquests habitatges. Bé, passem a la votació. Vots a favor de la moció? No, ja no. Vots a favor? Grups municipals, Crida Preeminenca, Poble Actiu, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premiar i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa. Vots en contra? Grups municipals de Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya i Partit Popular. Abstencions? Grup municipal de Ciutadans. Doncs no s'aprova la moció.